Sóc el que et fa mirar cap a una altra banda, el que es renta les mans, el que et diu que no hi cabem tots, que no es pot fer res més, que no és responsabilitat nostra. Sóc ell, i també ell, i ella. I tu qui ets? Jo no sóc ningú. Ni jo. Ni jo. Ni jo. Ni jo. Ni jo. Jo tampoc sóc ningú. Ni jo. Però junts Ho som tot. Doncs junts ho som tots. Gràcies per acompanyar-nos. Rubén Wagensberg, coordinador de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, i el Gai Miquel, cantant dels Charango, que participaran en aquest concert d'aquest dissabte. Gràcies per ser amb nosaltres en una hora, ja dic, de concert. Sí, però hi ha dies que ens llevem d'hora, encara que no us sembli. Però val la pena, l'esforç val la pena, i nosaltres us ho agraïm, els espectadors de Més 324 us ho agraeixen, perquè, en fi, aquest anunci que veiem ara mateix és un dels reclams de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, per mobilitzar encara més a la ciutadania a favor de l'acollida de persones refugiades i també per posar en evidència les institucions. Veiem això, aquestes fesomies, també és en Rubén entre les cares que veiem a l'anunci, però d'aquí el motiu de l'eslògan, prou excuses, acollim ara. La campanya té dos punts àlgids que ja són a tocar, Rubén, un és el concert, l'altre serà la manifestació, no? De fet, el concert ens ha de servir com a gran spot per tota aquesta gent que encara no s'ha enterat del tot del que va la campanya. Tindrà una gran oportunitat perquè el concert es retransmet per començar per aquesta casa, també per Catalunya Ràdio i moltes altres ràdios, i ens ha de servir com a spot per convocar a la manifestació una vegada més, perquè el que és important de tota aquesta campanya és fer la fotografia dels carrers plens de Barcelona. L'objectiu final també del concert, de la campanya, a banda de conscienciar, també és recaptar fons. Em sembla que tenim i podem posar el número de compte perquè els nostres espectadors el tinguin clar, a través d'una transferència bancària. Si no he pogut anar al concert, però puc fer una aportació. Hi ha una fila zero. Hi ha una fila zero. Les entrades estan esgotadíssimes fa setmanes ja. Escolta, cartell de luxe musicalment parlant, no? Sí, brutal, home. Nosaltres estem molt contents perquè tantes vegades ens costa ajuntar-nos tots, la gent del món de la música, i conduir en la mateixa direcció. I aquesta vegada, a través de la feina de moltíssima gent, ha estat superfàcil i és un cartell que impressiona molt, per moltes coses, no només a nivell musical. Nosaltres formar-ne part és un orgull, però ens podem sentir molt orgullosos de la gent que ens envolta perquè, mira, la comunitat artística d'aquest país està fent un pas que és important, que és donar la cara i posar el seu altaveu. Serrat, Manolo García, Sílvia Pérez Cruz... Sí, passen coses així, no? El Llach i el Serrat capitanejant junts un cartell, no? O coses com que els castellers de diferents colles d'aquest país faran un castell conjunt, no? Es nota que hi ha dies que s'hi ha de ser, que hi ha coses que ens importen i és brutal. Jo crec que la gent que vegi el concert també des de casa s'ho passarà molt bé, segur. Els castellers de Vilafranca, la Vella de Valls, la Jove de Tarragona i els Minyons de Terrassa, posar d'acord 4 colles castelleres, en fi, per primera vegada 225 anys d'història del món casteller. I perquè ens costa, s'ha intentat bastantes vegades. De fet, quan ho vam començar a intentar nosaltres, el no era directe, no sé què veniu a discutir amb nosaltres. Però hi ha una cosa fàcil, que és que la gent sap que no hi és per ella, aquest dia, i que en el fons hi són per altres persones, que el micròfon que agafarem nosaltres el tindrem a la mà nosaltres, però voldríem que el tingués altra gent, i això posa les coses molt fàcils. Tu vas allà en representació d'algú que no hi pot ser i per tant estàs sumant en una onada col·lectiva que en el fons té molt sentit ara. Tothom té la necessitat de saber com pot ajudar. La gent que fem música o que provem de fer música, doncs ho intentem fer així, aprofitar el nostre altaveu. Sí, que provem de fer música, què vols dir? Que provem de fer música? Provant micro o què? També. No, però vull dir, no sé, nosaltres n'anem aprenent sempre, volia dir. Però vull dir que en el fons tothom està intentant fer alguna cosa, no? I sí que des d'un escenari passar aquest altaveu a vegades és una mica més senzill, però al final aquesta campanya el que intenta és recollir
la inquietud de molta gent que fa molt temps que demana què podem fer nosaltres i mira, doncs faltaven accions com aquesta, no? Venir al concert, anar a la manifestació I a més, val a dir que si el cartell és tan gran, molta gent ens pregunta com heu fet un cartell amb tants artistes per tan poc temps. Això és perquè quan vols fer un concert d'aquestes característiques fas com una carta als Reis, truques a moltes portes esperant que molts et diran que no. El problema que hem tingut nosaltres, el beneït problema, és que absolutament tothom ens ha dit que sí, que endavant, inclús després gent que ha volgut, que havies trucat a aquella porta i dius, no, jo també truca'm. Tothom. Òbviament, quan truques a Lluís t'esperes un no, principalment perquè ja està retirat, però sí. Però a més passa aquesta cosa meravellosa de tenir els Chichos i Clara Peia en el mateix escenari, que és més queer no es pot ser, no? Exacte. És fantàstic. I Farruquito i Charango. S'ha de dir que, a més a més, la campanya ha tingut una penetració brutal. L'altre dia em va passar una cosa que encara no m'havia passat, passejant amb els nanos. Els meus fills tenen 11 i 8 anys. I el de 8, mirant un balcó, diu, mira, papa, allò dels refugiats, i era la bandera blava, eh? És blava, oi? Hosti, com ho saps tu, això? Mai m'havia fet cap mena de referència d'aquest tipus, no? No, és que ho hem treballat a classe, és a dir, la campanya ha arribat a les escoles. Vull dir-li a la premsa fatxa de Madrid que els meus fills mai han sigut adoctrinats en l'independentisme a l'escola, però sí que han estat adoctrinats en aquesta qüestió, cosa que celebro, i que, a més, després els mestres ens van explicar que s'havia produït una situació molt emotiva a classe i que els nanos havien acabat plorant, diguem-ne, no? Veient imatges dels camps de refugiats, etc. És brutal com empatitzen els nens i Per cert, els hi van posar música de xaranga. És la banda sonora de la campanya. Adoctrinats en aquest sentit. I dèiem que paral·lelament, ja ho havíem presentat també dies enrere, la Bel Olit ha escrit aquest Vides aturades, Bel, que és un recull de testimonis, de la teva experiència també, com d'altra gent que la vostra també, d'anar als camps de refugiats d'aquest estiu, no? És un llibre que, a més, aquest cap de setmana es ven amb el diari Ara, com dèiem, i part dels ingressos de la venda de llibres s'han donats a l'ONG Fotomovimiento i Stop Mare Mortum. No, Bel? De fet, ens vam trobar aquest estiu amb el Rubén, ens vam conèixer, ens va presentar el Jordi Cuixart, que ens en recordàvem ahir a la presentació del llibre, i ens vam conèixer i que, bueno, perquè... Demanes als lectors que s'impliquin més, també, no? Sí, que és exactament el que deien en el vídeo, de jo no sóc ningú, però entre tots podem fer moltes coses, no? I aquesta... És a dir, hem de parar de dir pobres que malament que estan, està molt bé que ens emocionem, està molt bé que tinguem empatia, però a més de tenir empatia hem de fer una passa endavant, i la passa endavant és exigir que canviïn ja les polítiques de segregació i de concentració en camps militars de gent que no ha fet res. Has volgut posar cares també a aquesta història? Sí, la idea era aquests testimonis en primera persona i amb unes fotografies en què es veuen, són retrats, no hi ha fotografies de la misèria del camp, sinó que són retrats de persones que podrien estar fets al Parc de la Ciutadella, diguem-ne, no es veu que sigui un camp de refugiats. I la idea era precisament això, d'explicar com aquestes persones que podríem ser nosaltres i que tenien feines abans de la guerra molt semblants a les que fem nosaltres, doncs ara estan allà en aquesta situació, i també aquests altres capítols de context en què s'intenta explicar què fan allà, per què hi són i com ho hem d'encarar. I dèiem concert i després manifestació. De quina manera una cosa acabarà, creieu, portant a l'èxit de l'altra? Perquè espereu que sigui realment una de les grans manifestacions que hi hagi hagut al país, no? Esperem, i de fet creiem que serà així perquè a través de les xarxes estem veient aquests dies que s'estan organitzant quantitats d'autobusos per baixar a Barcelona. Al final la campanya ens ha servit, no només amb la manifestació o el Sant Jordi, en general hem notat l'interès de moltíssima gent per donar resposta a una situació que no tenia manera de donar-la abans, perquè realment no hi ha manera de donar resposta, no sé què agafem, ens anem de voluntaris a Grècia, que és el que ha acabat fent molta gent, o en un altre país. Des d'aquí, la sensació aquesta d'impotència i de bloqueig, perquè a la mateixa hora els nostres governants ens diuen sí, no, és que nosaltres volem acollir, però la veritat no fan el pas. I això encara et produeix més impotència. De fet, ahir teníem notícia d'aquest informe de la Comissió Europea sobre les últimes dades d'acollida de refugiats i repartiment dels demandants d'asil. Diu a l'informe que al ritme actual el compromís d'ajudar 160.000 persones atrapades a Grècia i Itàlia en 2 anys serà impossible d'assolir. De fet, les xifres indiquen que només s'han distribuït un 7,5% de les persones previstes
en l'any i mig d'existència del mecanisme. Sí, de fet, això caduca el 31 de juny, és ja. Doncs que canviï el ritme actual, és així de fàcil, no? És a dir, si no els estem portant és perquè no volem, no costa tants diners, no és tan difícil, i de fet una de les dades que vaig trobar quan feia recerca pel llibre era hi ha 3 milions de persones que estan demanant asil polític a Europa, sense comptar les altres menes de migrants. Si diem que sí a tots, augmenta el 0,6% de la població de la Unió Europea, que és res, és a dir, no ho notaríem. En un poble de 2.000 persones, de 3.000 persones serien unes 20 persones. Sí, el que resulta sorprenent és que els estats, o bona part dels estats, perquè no són tots, no estiguin donant-hi resposta. I això ens porta a plantejar-nos també l'altra cara de la moneda, i és que hi ha una part important de la ciutadania europea que no està d'acord amb l'arribada d'aquestes persones. I no només és una part de la ciutadania europea, sinó que aquesta ciutadania s'està expressant a través de determinats partits. El que sí que resulta molt sorprenent és a Espanya, que ara per ara sembla que no hi ha risc de partits populistes de dreta que utilitzin la qüestió de la immigració com a... Passa a Holanda, a França, a Alemanya... Exacte, que no s'estiguin mobilitzant. Aleshores, a mi el que em fa plantejar-me és dubtes. Si realment hi ha problemes operatius per dur a terme, abans ho parlàvem amb l'Abel, no? És la pregunta que jo em plantejo, no? Si hi ha problemes operatius o és simplement un problema de voluntat? És un problema de voluntat quan veus que hi ha països com Canadà que es van comprometre a acollir 25.000 persones i avui en dia en porten més de 35.000. Això et demostra que és un clar problema de voluntat política i que pot ser que vagi lligat al que tu comentes, a que pels polítics sigui un terreny pantanós, com pot ser que en 2 eleccions a l'estat espanyol que acaben de passar recentment no s'hagi parlat en els primers punts dels programes electorals quan estiguem visquent uns dels moviments migratoris més bèsties i greus des de la Segona Guerra Mundial. Com pot ser que no estigui primera línia de l'agenda? Com pot ser que no s'hagi demanat la compareixença del ministre de l'Interior per preguntar-li, escolti, com pensa vostè complir el compromís que li queden pocs mesos per acabar el termini? Com ho pensa fer? S'ha de dir que no se'ls veu pressionats, No, per això necessitem a tota la gent al carrer. És claríssimament un tema de voluntat política i de projecte europeu. Això és una fortalesa, és una bombolla que està construïda des de fa moltíssims anys i que pretén seguir d'aquesta manera. Llavors, el tema de les fronteres a Europa és un tema que dona per llarg i dona per llarg. Diem moltes vegades, són com nosaltres, tenen carreres, tenen tantes coses, no són com nosaltres, som nosaltres. Formem part d'aquesta comunitat de vida, d'aquest planeta, som la gent que marxarem d'una guerra el dia que hi hagi una guerra, la gent que quan ens quedem sense casa li demanarem ajuda a una altra persona, i no és una qüestió ni d'empatia ni de solidaritat. No és una campanya d'aconseguir empatitzar, necessitem la nostra abraçada. No, aquesta gent té dret a venir, el dret a l'asil és un dret universal, nosaltres estem obligats a donar-lo. I defensant els seus drets estem defensant els nostres. I això, en el fons, mira, acaba sent l'excusa d'un debat profund de qui som nosaltres al món, què significa haver nascut a Europa i qui hi ha sota les nostres vides i sota el dia a dia de les nostres vides. I tant de bo això, abans parlàvem de l'escola, ho aconseguim explicar bé, perquè encara tolerem que als nostres fills se'ls digui que vam descobrir Amèrica i no que vam destruir Amèrica i tantes altres coses. Jo crec que ens hem autoinventat un relat de qui som nosaltres al món i què suposen les nostres vides. No només som responsables de la resposta que no estem donant a aquesta gent, també som responsables de tantes coses en els seus conflictes d'origen i és que hi ha tanta feina a fer que mira, en el fons estem en aquest primer esgraó que tant de bo ens aconsegueixi obrir els ulls i aconseguim conduir-ho d'alguna manera així, però en el fons no és una qüestió ni de solidaritat ni d'empatia, i penso que això ho hem de tenir molt clar. Sí, potser no és una qüestió només de solidaritat o d'empatia, però les pròpies campanyes, el ressò que intentem fer és per despertar aquesta consciència, perquè segurament perquè fa fred als camps, i per això hi ha pressa, és així, sí, és evidentment. No, perquè la gent acaba tenint el seu ritme, els seus neguits, i potser pel sistema de vida que portem, a vegades necessites algú que et sacsegi. Ens costa molt, de fet, per això una cosa que nosaltres pensàvem, jo, per exemple, la primera vegada que vaig estar als camps, el segon viatge el vam fer amb el Rubén, jo vaig tornar aquí i estava en guerra amb el món, de dir, hòstia, a mi això m'ha trencat profundament. Com pot ser que estiguem deixant que això ens passi, i com pot ser que jo ja no pugui fer absolutament res sense pensar en això, L'única diferència era que nosaltres coneixíem aquestes persones i que hi havíem establert una amistat, una relació amorosa, i que jo ja ho sé i ho sabem tots, que darrere del nostre dia a dia hi ha espais del món que queden trencats, però quan coneixes aquesta gent,
quan els coneixes et canvia tot, no? I per això necessitàvem que aquesta campanya també trenqui l'anonimat i deixin de ser un número i els puguem conèixer, no? Perquè cada dia que està passant i que nosaltres estem aquí provant de fer música, doncs aquesta gent està allà patint, no? I a vegades ens costa molt imaginar, perdoneu que m'engego, però si ens posem en el lloc d'aquestes persones, nosaltres els vam conèixer a la frontera de Grècia i Macedònia, encara amb l'esperança de... Aquestes imatges que estan sortint ara. Sí, exacte, això, doncs amb l'esperança d'aquesta terra nova on ells esperaven poder passar un temps, no? Perquè tots volen tornar als seus països d'origen. Però després d'aquí ja vam fer un segon viatge on la gent estava més cansada i un tercer, ara fa un mes i pico, on totes aquestes famílies que vam conèixer en aquests espais on s'havien trobat, bueno, ens tallen el camí aquí, doncs aquí vivim, llavors els van anar guardant, no? I clar, aquesta gent, si tu et poses en el seu lloc, tu trobes que arribes en un lloc nou, no parles la llengua, n'esperaves una abraçada, una ajuda, i t'acaben guardant en granges i polígons abandonats que els habiliten, els hi posen un entorn i un control militar on no podem entrar ni nosaltres, ni voluntaris internacionals, ni premsa, i allà et guarden, no? I el que t'han fet és guardar-te en una capsa de sabates. I això és el que... Amagar-te. Amagar-te, no? I això és el que estem tolerant que passi i pel que nosaltres i moltíssima gent diu no pot ser que això sigui... Hem de començar a fer el concert aquí mateix, ja, home, i la manifestació. Tinc la guitarra allà, la vaig buscar. La guitarra. Escolta, moltes gràcies. És veritat que som nosaltres, però a vegades necessitem que ja sigui a través de llibres com el de la Belolit, aquest nou llibre, el Vides aturades, o a través del concert, o a través de la manifestació, que no sé si hi ha previsió de... Comença a les 4 de la tarda a la plaça Urquinaona, el dissabte, dia 18. Exacte, i acabar davant del passeig marítim. No m'aventuraré a fer previsió de xifres, i menys en aquest país, que les xifres són a les manifestacions, però sí que apel·lem a tothom de venir, perquè abans ho comentàvem a dins amb l'Alguer, nosaltres potser no som culpables del que està passant, però som totalment responsables. Doncs moltes gràcies, Rubén, moltes gràcies, Alguer, gràcies a Street Barrio, Belolit, Eduard Voltes, gràcies als nostres espectadors. Demà a les 10 hi tornem a ser. Moltes gràcies, bona nit, adéu-siau.